La fava, una font de proteïna vegetal sostenible i alternativa a la soja. Investiguen la... Però bueno, depèn com la cuinis, no? O sigui, així acollida i menjada no, però l'has provat de diferents maneres o no? Sí, però no, és una... Mira que és que m'agrada tot, La fava, no, la textura aquella... No seràs d'aquests que... No seran d'aquests que li agraden les olives farcides i llavors va agafar una oliva d'una olivera i va quedar desenganyat, també, no? No, però bueno... Perquè té un procés. Té un procés, eh? Bueno, diuen que la fava com a font de... Perdona, que m'has fet una pregunta. Que què li passa a la fava? Que m'havies dit si m'agrada la fava. Investiguen la fava com a font de proteïna vegetal rendible i de quilòmetre zero. S'està investigant, pim-pam, que sigui més sostenible, competitiu, tot això tan bonic, cultiu d'hivern, a més millora la salut del sol, tot això està molt bé. Però si totes aquestes virtuts acaben sent acceptades i reinserim la fava a la societat catalana, hem de revisar urgentment algunes expressions que hi poden jugar en contra i atiar-ne l'odi. Com, per exemple... Porta't bé o et fotré una fava, per exemple. Doncs no. Exactament. Porta't bé o et fotré una soja, per exemple, saps? Sempre fa el que li surt de la punta de la fava. Sempre fa el que li surt de la soca de la panotxa. També hi ha una cosa alternativa. Sí, senyor. Així també parlem del blat de moro, del blat d'un respectable habitant o habitanta de Líbia, Túnez, Argèlia, Marroc, Sàhara Occidental o Mauritània, I aquesta persona és molt fava. Ja tenim l'alternatiu, aquesta persona és molt bleda, que aquest vegetal és com els espinacs, que només serveix per posar color als plats, perquè és com aigua verda, saps? És aigua verda. La raó. I hi ha gent que diu, és que són molt saludables, és que a sobre només faltaria que fossin tòxics, saps? La merda, saps què vull dir? O, per exemple, això són faves comptades. Aquesta expressió, a part d'implicar-hi les faves, denota una manera de ser molt garrepa, perquè pitjor només hi hauria comptar grans d'arròs, potser, no? Aquí recomano l'expressió mestissa, xos lo que n'hi ha, que això són faves comptades, que segurament sortirà amb alguna cançó en català aviat, ja també amb aquests grups moderns, perquè fan aquest mestissatge de llenguatges. En donarem la notícia. Vinga.